Hola guapíssims, hola guapíssimes. Estem aquí al Jardí Prohibit de l'Ateneu. Acabem de fer la visita guiada de la ruta de l'Home Honrat. Una visita per la Igualada de finals del segle XIX i principis del XX, el fil conductor de la qual és la vida del Joan Serra i Constansó, que ja sabeu que un servidor està fent la seva biografia novel·lada. El Serra i Constansó va ser alcalde d'Igualada, va ser president de l'Ateneu 2 vegades, va ser empresari i escriptor i se'l coneix sobretot pel seu treball periodístic tant a Igualada com a Barcelona. Aquesta ruta acabarà sent una de la ruta en 3 etapes que farem a Igualada, Barcelona i el Vendrell, resseguint la seva vida, els llocs on va viure i on va estiuejar. I res, això em serveix d'introducció per les imatges que veureu tot seguit. D'acord. Benvinguts a aquesta ruta de l'Home Honrat. Al final de la visita guiada ja sabreu per què n'hi dic així. I la ruta de l'Home Honrat comença aquí, a la plaça Pius XII, perquè aquí va ser on va néixer Igualada fa aproximadament 1000 anys. Prop del riu Anoia, al costat de l'aigua, Aqualata, amb una cruïlla de camins que d'una banda venia de Barcelona, passava per Igualada i anava cap a Lleida, Saragossa, Madrid, de l'altra banda venia dels Pirineus i baixava cap al mar Mediterrani. L'Ajuntament d'Igualada. Aquesta parada és important perquè aquest és l'Ajuntament d'Igualada on venia a fer d'alcalde el Serra i Constansó. D'acord? Quan el Serra i Constansó va néixer, l'Ajuntament era on hi ha la sala d'exposicions, on abans hi havia la Policia Nacional. Quan ell va ser alcalde, del juliol del 1904 a l'agost del 1905, ja estava aquí. Per què va ser alcalde del Serra i Constansó? El Serra i Constansó anava de número 2 del Partit Republicà i el que era alcalde va emmalaltir i ell, com a tinent d'alcalde, va ser alcalde accidental durant 13 mesos. El cas és curiós, perquè ell, sense presentar-se a unes eleccions o sense ser cap de cartell, va arribar a ser alcalde i va guanyar les eleccions següents i no va ser alcalde, perquè l'alcalde el van posar a dit des de Madrid, el Partit Liberal, va posar el Godó. D'acord? Estem parlant de l'època del caciquisme. I què va fer aquest senyor, el Serra i Constansó, com a alcalde? Doncs va revolucionar una mica la ciutat i la va modernitzar urbanísticament. Per exemple, va començar a construir el clavegueram, va urbanitzar places, va arreglar voreres velles i en va fer de noves. Per primera vegada va contractar un servei de neteja. Quan el Serra i Constansó era jove, aquí se celebrava una festivitat o una tradició que hem perdut, que era la festa dels Sants Innocents. Des d'algun balcó d'alguna casa de la plaça de l'Ajuntament, no sabem quina, el dia 27 de desembre es recitava el sermó, és a dir, com si fos avui en dia allò que es fa per un pregó per Carnaval o per la festa major, fent mofa dels polítics, fent mofa dels grups de la gent de la colla, etc. I això s'editava. Era un petit diari de 4 fulles. I el Serra i Constansó va fer molt d'aquests sermons, molt d'aquests pregons. I aquest senyor en conserva un de l'any 1891, del 1892 i del 1900 posterior a l'alcalde. Vull dir que això es va celebrar com a mínim durant 2 dècades o més, com a mínim. I això és una tradició que Igualada ha perdut. Ara l'estació és a l'altra punta del passeig, però el primer tren va arribar fins aquí, el 29 de desembre del 1893. És a dir, gairebé una innocentada, 29 de desembre. Aquest tren gairebé és una innocentada. Com que Igualada havia perdut el tren als anys 50 del segle XIX, el fet que arribés un tren aquí era una gran notícia. I tothom es va bolcar en celebrar-ho. El Serra i Constansó, com a president de l'Ateneu, va demanar de fer una recapta, van fer un
gran ram de flors, etc etc. I va venir molta gent en aquesta primera arribada del tren. Però no era una inauguració oficial. En aquella època, 1893, anar d'Igualada a Barcelona fent transbordament a Martorell valia 4 pessetes i mitja. I si viatjaves en primera classe, una mica més de 8 pessetes. Aleshores, aquell any 1893, l'Ajuntament no tenia ni un duro. No tenia ni un duro. I no va fer festa major. No hi va haver festa major. I van dir, l'any que ve hi haurà la inauguració oficial del ferrocarril. Ajuntarem la festa d'inauguració del ferrocarril amb la festa major per fer una festa més gran. Què va passar? Que els dels ferrocarrils van dir, d'acord, la inauguració oficial la farem el 29 de juliol del 1894. Què va passar? Clar, que la festa major l'havien d'avançar gairebé un mes. En aquella època els carrers d'Igualada es guarnien per la festa major i els carrers competien a veure quin era el carrer més ben guarnit. El cabreig a la ciutat va ser monumental i ningú volia venir a la inauguració oficial. De tal manera que el Godó de la Cotonera, el rival polític del Serra i Constansó, va agafar els cabdills de la seva fàbrica perquè anessin a casa de cadascun dels treballadors perquè vinguessin a inaugurar el ferrocarril. Una festa, segons el Serra i Constansó, menys lluïda, i amb el tren només hi van arribar militars i clergues. Hòstia. Aleshores, per fer-ho tot més vistós, com aquell que allibera globus, amb aquella festa es van alliberar 1000 coloms. O sigui que si s'us caga algun colom al cotxe, potser són descendents dels coloms que va alliberar el Godó. El Godó de l'avantguàrdia. El 1905 Igualada tenia 10.500 habitants. El Serra i Constansó se'l van carregar, se'l van afusellar, perquè què feia un equipament tan gran per una ciutat de 10.500 habitants? Vull dir, excedia les possibilitats d'Igualada. Però va durar 88 anys. Era un visionari. I ara us explicaré per què. Entrem. Us deia fora que aquest escorxador es va inaugurar l'any 1905 per la Festa Major, per Sant Bartomeu, i que va ser l'última inauguració d'una obra pública gran que va fer el Serra i Constansó. I que Igualada llavors, el 1905, només tenia 10.500 habitants i que el Serra i Constansó va rebre moltes crítiques perquè era un equipament que accedia a les necessitats d'Igualada. Però ell tenia molt clar el que feia i volia matar 3 ocells d'un sol tret. Per una banda, donar un equipament a Igualada que li calia, un escorxador, que era molt gran, que s'havia passat, va durar 88 anys. Es va més que amortitzar, 88 anys, fins que Igualada tenia més de 32.000 habitants. D'acord? Fins a principis dels 90, que era una de les dèries que el Serra i Constansó tenia. Us he parlat que va contractar per primera vegada un servei privat de neteja per la ciutat, us he parlat que va regular la prostitució, us he parlat d'aquest escorxador. I tercer, això era un canal directe d'aquí cap a la Pajarera. Què vol dir? Que tota la carn que es venia a Igualada passava per aquí. I això què volia dir? Que tothom passava per caixa de l'impost de consums. L'impost de consums era un impost indirecte que gravava tots els productes de primera necessitat que arribaven a la ciutat. Els sabons, l'oli i les grans ciutats, que clavaven molt, estem en el peix de la picaresta, tothom feia el possible per no pagar-lo. A Igualada, potser no era una ciutat tan gran, però també passava. Si tenies un escorxador aquí, i la carn anava directament d'aquí a la Pajarera, tothom pagava l'impost i això enriquia les arques municipals. Mira, els restos de carro. Estan com de gran. El Traginer és el restaurant i el museu del Traginer, que és aquí dalt. Ja tu ens has d'explicar alguna cosa, no? Val la pena, val la pena. I a dalt de tot hi tenen l'hort ecològic, amb el galliner. La gallinassa de les gallines serveix per adobar l'hort. Tanta economia circular, collons, si s'ha fotut tota la vida. A pagès ho hem fotut tota la vida. Doncs, la seva cuina-restaurant, el seu hotel, el seu galliner. D'acord? I aquest és el Museu de la Pell, a Cal Boier.
a Cal Boyer. No era amiga... La Boyer no era amiga de la teva àvia? No, Són d'aquí? Maria Puigserra viu de Boyer. Aquesta és la Electra Igualadina, que és la primera empresa a Igualada que va produir electricitat. I el Serra i Constansó en va ser gerent des del 1902 fins al 1913, que ho va comprar la canadenca, Riegos i Fuerzas del Ebro, FEXA i avui en dia és Endesa. Quan ho van comprar, va deixar de ser empresa productora d'electricitat per ser empresa distribuïdora. De fet, Endesa encara distribueix des de bona part d'Igualada des d'aquí. D'acord. Doncs aquesta empresa és la responsable de que arribés l'electricitat a la majoria de les fàbriques d'Igualada i a tots els adobers d'Igualada. Ara és Endesa, que distribueix a la major part d'Igualada des d'aquí. Però això, en principi, no era una empresa distribuïdora, era una empresa generadora d'electricitat. I a Igualada, de l'electricitat, diguem l'Electra, t'arribava el rebut de l'Electra. Això només és... Una paraula que només es fa servir a Igualada és l'Electra, perquè t'arribava el rebut de l'Electra. Això ho vaig preguntar.